per saber. Bona nit, senyores i senyors. Hi ha guerra. Així ho diu el president de la República Francesa, François Hollande, que canviarà la Constitució del seu país i s'endeutarà en seguretat com a resposta a la cadena d'atemptats terroristes de divendres passat a París. 129 morts, 300 ferits, un centenar en estat crític. Ens afecten més les morts de París que les de Beirut, d'Ankara, de Tunis. És clar que la proximitat ens toca. Plorades les víctimes, què hem de fer? Es fan més versemblants les tesis que diuen que el malson terrorista pot reaparèixer a casa nostra? L'estamordiment que genera tanta mort bloqueja ritmes, cicles, interessos, capgira agendes, l'estira i arronsa entre civilitat i barbària, segueix una cursa de dol i segueix deixant més interrogants que respostes. Hi ha guerra, però la línia de front és múltiple. França allargarà l'estat d'excepció fins a 3 mesos i bombardeja Raqqa, fa batudes massives d'antijihadistes amb detinguts a Tolosa i amb un arsenal fins i tot a Lió. Acció, reacció, acció i la frustració que s'escampa dels minuts de silenci fins a trobar el sentit de la paraula. Mirem de fer-ho aquesta nit en el Més 324, abocat a la reflexió. Mirem de tenir amb nosaltres a l'estudi, tenim amb nosaltres a Dolors Bramont, catedràtica de Semítiques i islamòloga, Jordi Armadans, director de Fundipau, i els periodistes Lluís Bassets, Eva Peruga i Jordi Ferrarons. Això és el Més 324. Comencem. Parce que nous, on a entendu 2 explosions. Au départ, je pensais que c'était des bombes agricoles. Après, il y a eu plein de rumeurs à l'intérieur du stade. On a gagné, on était tous contents et à la sortie du stade, grosse désillusion, la fête cachée, il y a eu des mouvements de foule. Tout le monde a commencé à paniquer. C'est allé assez vite et là, impossible de rentrer, les horaires bouchés, tout le monde partout. C'est assez stressant ça. Paris itself represents the timeless values of human progress. Those who think that they can terrorize the people of France or the values that they stand for. Sur ma décision, mobiliser toutes les forces possibles pour qu'il puisse y avoir la neutralisation des terroristes et la mise en sécurité de tous les quartiers qui peuvent être concernés. J'ai également demandé... J'ai pu voir, en tout cas, les gyrophares sont allumés et juste en face de moi, il y a des policiers armés avec leurs armes sorties. C'est très impressionnant et pour l'instant, il y a une situation les piétons, les quelques piétons qui se trouvent juste à côté de nous. És una mostra del treball fotogràfic del fotoperiodista Marc Javierre, que justament prepara un llibre. Ell treballa a cavall de Barcelona i de París a propòsit de les armes, un treball que es diu Weapon. I accidentalment a París el van enxampar divendres passat aquesta cadena d'atemptats. Mirem, com dèiem, després del silenci, d'aquests minuts de silenci que s'han anat reproduint, mirar de trobar el sentit a tot plegat, si és que n'hi ha, saludant i gràcies a les reflexions que ens puguin donar els nostres convidats aquesta nit de dilluns. Dolors Bramont, què tal, com estem? Bona nit, molt bé. Gràcies per acompanyar-nos. Després d'arribar, ara vostè ve del Pou de la Figuera. I he començat a RAC1 aquest dematí. Caram, o sigui que porta una jornada intensa. I ahir? I no dèiem això al Pou de la Figuera perquè És maco el nom. hi ha fet una conferència sobre els usos confusos sobre l'islam i els mons àrabs i durant tota la setmana hi haurà un seguit de xerrades, d'intervencions. Senyor Grasset, perdoni que el corregeixi. Avui hi havia 2 conferències al Pou de la Figuera. Aquesta i l'islam forma part del passat català, que era la seva. Aquesta és el que jo he parlat. L'altra l'ha fet en Mustafa Aulat. Mustafa Aulat Salam. Que hagués estat bé que estés aquí. L'hem convidat. Ho sé, però ell no se n'ha enterat. M'ha dit que no ho sabia, per tant, hi deu haver hagut un malentès. Sempre hi ha malentesos. Sempre. El malentès és el que domina justament aquest present nostre. Els malentesos són els que... Estarà content de saber-ho. Exacte.
Doncs nosaltres hauríem estat més contents que vingués, si hi ha l'opció, lògicament, qualsevol altre dia està convidat, perquè justament ens interessa sentir també la versió que ens puguin oferir els ciutadans musulmans, versió directa. Jordi Farrons, què tal, com estàs? Què tal? Això és casa teva, perquè has sigut director del Canal 324 una pila d'anys. Sí, i tant, l'hem posat en marxa. El vas posar en marxa, doncs imagina't, i a més va ser a París, i avui en Jordi Farrons és amb nosaltres per fer la reflexió a propòsit del seu treball, i tinc aquí el teu llibre, acabat de publicar, Gràcies Frància, que mira de trencar alguns dels tòpics, dels estereotips que tenim sobre els veïns de dalt, en aquest cas els francesos. Exactament. Ha sortit publicat fa apenas 15 dies, és una desgraciada circumstància la que, diguéssim, coincidit que la publicació del llibre amb el que va passar el divendres. Però hi ha algun dels tòpics sobre els quals parles en el llibre que també serveixen per explicar la reacció, la resposta, o una part de la reacció o la resposta que hi pugui haver a França davant d'aquesta agressió? Els tòpics generalment se solen utilitzar de fora cap a dins, és a dir, la gent de fora com et veu utilitza tòpics. És curiós constatar com els francesos tenen tòpics sobre si mateixos i aleshores viuen enganyats amb unes quantes coses, per exemple, que França continua integrant perfectament i assimilant els immigrants. I és una de les coses a les quals em refereixo en el llibre també. Molt bé, lògicament aprofitarem els coneixements profuns que té en Jordi Farrons de França, de París i de la ciutat francesa. Jordi Armadans, què tal, com estem? Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos, el director de Fundipau, que és el contrapunt a la guerra, no? El president francès diu estem en guerra, doncs nosaltres hem portat un home de pau, un home que des de Fundipau llança aquest discurs. També avui en el teu blog reflexionaves a propòsit d'aquest moment i de l'important que és no perdre la perspectiva de la pau, no? Sí, entre altres coses, perquè una de les coses que hem de pensar és que l'Estat Islàmic, quan fa això, té alguns objectius, vol aconseguir algunes respostes i no fora molt intel·ligent donar les respostes que ells esperen que es donguin, no? I probablement aquesta escalada bèl·lica que està anunciant Hollande, probablement jo penso que és molt el que estan preveient ells, que volen que passi. Ara hi entrarem. Lluís Bassets, què tal, com estem? Bé. Ja veus en François Hollande disposat a sacrificar el dèficit en prou de la seguretat. A veure, jo crec que França es troba ara, exactament, avui, en una situació paral·lela a la que es va trobar als Estats Units després de l'11 de setembre, i sent un país atacat, sent un país en guerra, perquè l'han atacat. I han atacat dues coses que em semblen essencials per entendre França i per entendre Europa i per entendre la mentalitat que hi ha darrere de l'atac, que és París i la República. París, que a més és la ciutat, per entendre'ns, del cap de setmana, del divendres, al vespre i del dissabte al vespre, entre Bastilla i Republic. Això ho saben tots els joves europeus. És a dir, són els bars, són les boats, és el carrer amb el bon temps, que això és una de les coses que ataquen, que volen destruir aquesta forma de vida, que al final és la forma de vida europea, és la barcelonina, és la madrilenya, és la de Lisboa, la de Roma, és el que volen destruir els fonamentalistes. I la segona cosa que han atacat és la república. La república, amb els aspectes que té de tòpic, en el sentit d'una idea no prou ben acomodada a la realitat, però que és una idea al final molt europea i el lloc on s'ha perfeccionat més, que és la idea de l'estat laic, l'estat plural, l'estat tolerant, els valors republicans. I llavors jo crec que això és el que han volgut atacar els islamistes i per això l'Hollande, a veure, jo crec que hi hagués hagut de president el Sarkozy o hi hagués hagut un altre president, hagués reaccionat exactament igual com ho ha fet l'Hollande. És a dir, el problema que té una situació així és que és molt difícil imaginar com es pot reaccionar si no és així. Després, en la seva aplicació, jo estic totalment d'acord amb en Jordi, s'ha d'anar molt en compte perquè l'aplicació d'això pot portar a fer ja sobre el terreny les coses que els jihadistes volen que facis. Però la reacció, per entendre'ns, republicana, la reacció patriòtica, la reacció de tancar files és inevitable i és exactament la mateixa
amb la seva Patriot Act inclosa, que és el que avui ha anunciat Holanda a la francesa, però és la mateixa reacció que els Estats Units. Ara, lògicament, hi anem donant voltes. Eva Perú, què tal? Bona nit. Hola, bona nit. Per molts anys també cap d'internacional del periòdico i una informació que no has deixat de petja. No sé fins a quin punt aquesta situació trasbalsa tota Europa, no només França. Jo crec que l'atac va més enllà d'Europa. És cert el que han atacat els valors i sobretot el que volen canviar és aquesta manera de fer dels valors europeus, és a dir, com s'ha integrat i com ha nascut la Unió Europea, però també volen dividir dins d'Europa i volen dividir entre els musulmans i els no musulmans. És una tècnica, però jo penso que amb tot això no hem de perdre la perspectiva de l'origen d'aquest naixement de l'estat islàmic i de tot el que està passant. I a l'origen està un enfrontament entre ells mateixos, diguéssim, entre els xiïts i els sunís. Quan parlaves de les víctimes a la presentació, penso que quan parles de les víctimes te'n recordes de l'origen i hem de pensar que la majoria dels morts no són morts occidentals, sinó que són morts d'aquests països on entre ells s'estan matant. Per tant, Europa és un moment, com moltes vegades passa, que hem d'estar a l'alçada del que està passant i, òbviament, França no pot estar sola. Veurem, avui hi ha hagut una reunió, em sembla que no ha sortit gaire clara l'aigua, però que és un d'aquells moments en què la política exterior europea hauria d'estar a l'alçada de les circumstàncies. Doncs situem, o acabem de situar al moment, un fenomen com el jihadista, ara reunit entorn al projecte d'un califat islàmic, ha fet ús de l'estratègia terrorista per plantar cara a Occident. La falta de coordinació i, de vegades, les accions desorientades de les potències mundials provoquen tot un seguit d'interrogants de complexa resposta. Què s'ha fet equivocadament fins ara? I què s'ha de fer a partir d'avui? Entre aquests interrogants, a títol de postulats, basculen els posicionaments de les potències compromeses en la crisi siriana. Sens dubte, bona part dels fracassos al Pròxim Orient s'han d'atribuir a les estratègies occidentals. Sens dubte, també, la barbàrie d'aquest cap de setmana a París té el seu epicentre a Síria i alhora a l'Iraq, a l'Afganistan i a Líbia. L'entrevista ahir del president francès François Hollande amb el líder de l'oposició Nicolas Sarkozy és un exemple de desacord. Tots dos condemnen els atemptats jihadistes, però tots dos marquen un espai de discrepància quan s'aborda el tema en clau russa. La diplomàcia francesa actual rebutja de pla la participació de l'actual autòcrata sirià, Bashar al-Assad, per a qualsevol solució negociada, mentre que pel líder dels republicans, Sarkozy, ha arribat l'hora de pactar amb Moscou, l'aliat més fidel de Síria a l'esfera internacional. Al tauler d'escacs, les contradiccions es fan encara més diàfanes. Lluny de les apostes dels experts i fins i tot d'alguns alts rangs dels governs occidentals, la intervenció militar per terra està descartada a favor de les accions aèries de càstig. Ni Londres ni París volen assumir les pèrdues en vides humanes dels seus compatriotes. L'actual estratègia, mentrestant, tendeix a eternitzar-se i el laberint es fa cada cop més ingovernable. En aquest atzucac també hi participen altres actors més propers, més implicats per raons religioses i tàctiques. Turquia, sense anar més lluny, membre de l'OTAN, combat la guerrilla kurda siriana que alhora està abastida militarment per Washington. I Rússia, la del president Putin, que apuntala el règim de Damasc amb operacions militars contra els aliats dels Estats Units. Això s'hi afegeix la inconcreció nord-americana i l'anada a cegues de la seva diplomàcia al Pròxim Orient, causa de l'enquistament del conflicte. I malgrat els cops encaixats, el jihadisme ha sorgit aquest cop de l'anomenat califat islàmic es manté ferm i desafiant. És el pols entre la barbària i la civilitat, entre segles de retard i la política de no intervenció occidental. Mentrestant, i com a rerefons, ens trobem amb els milers de refugiats que demanen un tros de llibertat i seguretat, drets que encara són vigents a Europa. Dolors, ajudeu-nos a acabar-ho d'entendre això, no sé si en l'origen del conflicte i fins i tot en l'ús dels termes. Sé que a vostè no li agrada que es parli, per exemple, de terrorisme jihadista. No, amb terrorisme n'hi ha prou i de sobres, perquè el jihad és una cosa molt seriosa i bona i positiva. Que vol dir esforç, no, la paraula? Esforç i també combat.
però a veure, ràpida. Perquè un combat, perquè una guerra, si li pugui donar el nom de jihad, ha de complir determinades condicions. No es poden matar ni homes, ni dones, ni malalts, ni vells, ni nens. No es poden matar cecs, ni malalts mentals, ni malalts crònics. No es poden talar arbres, no es poden cremar collites, no es poden destruir edificis encara que estiguin deshabitats. Podria seguir. Això ho va establir un dels savis grans que ha tingut l'islam, el cordobès Averrois, li diem, i ho va establir mirant 5 segles que tenia enrere per veure des del profeta de l'islam què s'havia de fer per distingir què era una guerra, què era un combat i què era un acte o una actuació jihadista. Per tant, jo crec que el que estem veient és pur terrorisme i que no cal posar-li cap més adjectiu. Però els propis terroristes, a vegades, quan fan servir aquests termes, no sé si volen disfressar o establir una mena de vestit. Ara m'agrada, senyor Rosset. Sí, perquè què estem fent, aquests intel·lectuals i occidentals tan llestos? Empassar-nos tots els que ens diuen. Ens parlen d'estat islàmic? De què? Nosaltres ho acceptem i ho diem. Però hi ha un objectiu de crear el califat, no? No és un califat, no és un estat, això ho sabran més bé els que fan internacional, no té fronteres definides, no està reconegut pels organismes internacionals, en aquest moment Raqqa, que és la capital, està en perill, pobra gent, i el territori, s'ha arribat a dir, és més gran que França. No, són les 2 llenques dels rius, el més és sorra, pura i dura, llevat de Palmira. Per tant, què estic fent jo ara? Una crítica a la burrícia occidental que acceptem com a papanates tot el que ens volen fer creure. Soc dura, ja ho sé. Per tant, jo sempre he dit pretès estat islàmic, vostè també ho ha dit, o la veu en off, mal anomenat estat islàmic, evidentment no cal parlar de jihadisme perquè el que fan és pur terrorisme, pura barbàrie, que ells diguin ells el que vulguin. Però, esclar, si jo li dic que sóc la Mare de Déu de Fàtima, vostè no s'ho creurà, oi? I farà bé. Josep Noguer. Doncs ja m'he esplayat, ara seré més pausada. No, però tindrem temps per anar-nos esplayant. Jo puc fer una pregunta? Digues, Lluís. No, perquè hi ha una pregunta molt concreta que m'agradarà que em respongui, la faré al final, i és que és veritat, això que diu la doctora Bramont, el que passa que hi ha molta gent en el món musulmà, sobretot al Golf Pèrsic, per exemple, però també a Pakistan, Afganistan, a Iraq, que creuen que és un estat, que és islàmic i que és un califat. Els joves, per exemple, d'Aràbia Saudita, joves inclús, a vegades es parla dels joves dels suburbis europeus. Sí, n'hi ha dels suburbis europeus. Però hi ha joves de classe mitja i de classes riques. A Aràbia Saudita, a Emirats, a Qatar, a Bahrein, que s'escapen de casa i se'n van al califat, perquè el mite del califa i el mite de la jihad són mites, com la doctora Bramont ens podria explicar molt bé, absolutament fascinants per al musulmà. I si encara que hi hagi un engany, la realitat és aquesta. Ells no són estat, no són islàmic i no és califat, però... Me n'alegro. Però, no, jo ho penso així, però resulta que hi ha milions de persones que creuen que és un estat, que és islàmic i que és califat. I llavors m'agradaria que ens expliqués una cosa molt concreta que potser ens ajudarà a aclarir-ho. Per què li diem Daesh? Per què en lloc de dir-li estat islàmic li diem Daesh? Que jo m'he fixat que, a més, hi ha una fixació inclús des dels ministeris d'Interior i de Defensa. A França, per exemple. A França, per exemple, de dir-li Daesh. Perquè la burrícia és pluricultural i Sí, forma part de la burrícia, també. De burrícia. Estat islàmic és en català, estat islàmic i Daesh és en àrab, els sigles. ISIS és en anglès. Daesh vol ser en àrab, però ho convertim en Síria, l'última S, i en realitat és a Sham, que és un territori molt ampli, com sap vostè molt bé, Jordània, Líban, Síria, Israel, Palestina, tot això és el Sham. L'Orient Mitjà, o què? És l'Orient Mitjà, exactament és. Els primers territoris que el govern islàmic, ara clar, jo m'he de corregir, perquè ara em surt dir estat islàmic. Vull dir, el govern del profeta va començar a rebassar els bizantins. Per tant, ni els propis musulmans saben aquesta S, què vol dir, diuen Síria,
Bé, perdonin, jo he entrat una mica com a cavall sicilià perquè és que avui estic una mica cansada. Però m'empipa, insisteixo, la burrícia en què ens en passem de la mateixa manera. Però el llenguatge serveix perquè ens puguem entendre una mica. Doncs parlem bé. Ja que el tenim, parlem bé. I jo, per exemple, que no s'ha de dir jihad o que no s'ha de dir Guerra Santa, ho predico com a mínim fa 10 anys. Ho he escrit moltes vegades. Vaja, crec que val la pena fer cas. I voldria afegir, tenia raó el senyor Bassets quan deia que volen destruir tot el, per exemple, en aquest cas, els barris francesos, doncs eren barris d'oci, de jovent. Però jo no em quedaria aquí. Volen destruir molt més, ens volen destruir a tots. Perquè l'atemptat de Beirut era gent musulmana, és una ciutat potser la més moderna o la més còmoda que hi hauria, la més còmoda entre moltes cometes. Per tant, no es quedaran amb els barris benestants o no tant, o més juvenils. Ells ho volen tot. Per tant, hem de començar a no dir-los estat, a no dir-los musulmans, és a dir, a parar-los els peus. A mi em sembla molt seriós la culpa que estem tinguent. Ja callaré una estona. Jordi Armadans, quan dius que no hem de caure en la trampa de l'estat islàmic, del Daesh, quina és aquesta trampa? Bueno, d'alguna manera, en Lluís apuntava abans que podria haver-hi un cert paral·lelisme entre el que seria la situació de França ara amb els Estats Units el 2001. I d'alguna manera podem treure lliçons del que va passar després, no? És a dir, que va haver-hi un tancament... És a dir, va haver-hi una postura totalment unànime dins dels Estats Units i a fora, de no criticar qualsevol decisió que fes el govern Bush. Recordeu que la decisió d'emprendre tota la guerra contra el terror va ser només oposada per una sola congressista, una sola, per Abraham, i tota la resta de la cambra va donar suport. I vam engegar una operació de guerra contra el terror que, vista amb el temps, probablement el resultat és bastant desastrós. És a dir, que la guerra d'Afganistan, l'ocupació a l'Iraq, tenim 2 països absolutament destrossats. I, a més, Al-Qaeda va anar desenvolupant-se i a hores d'ara tenim una nova versió més radicalitzada, més extremista i més comercial dins del seu sector, que és Daesh, Estat Islàmic. Per tant, la guerra contra el terror, podem avaluar-ho, que es va emprendre el 2001, va ser, almenys per mi de forma objectiva, bastant desastrosa. És allò de la violència engendra violència. I sobretot no resol els problemes que hi ha de fons i extrema les posicions. I a més, a hores d'ara, el que està fent França, d'alguna manera, a mi em recorda molt, com deia Lluís, tot això, i em fa molta por que en el fons no estem aprenent tot allò que va passar. Jordi Ferrarons. El govern francès em fa l'efecte que ha arribat molt ràpidament a la conclusió que no tenia més remei que frapar ràpidament i molt fortament. Per raons tant interiors com exteriors. Exteriors, evidentment, perquè la primera intervenció del president Hollande ja va deixar molt clar que això era una guerra, i per tant, si és una guerra, respon com una guerra. I en el front interior per 2 motius fonamentals. El primer, per mostrar-se davant de la població que s'està fent alguna cosa en concret, tot i que la prioritat, evidentment, és controlar la desolació, el sentiment de desempara que té la societat francesa en aquests moments, i por, òbviament. I la segona, una cosa que pot ser, diguem-ne, tant de realpolitik o tan mesquina com vulguis, que és un calendari electoral. D'aquí a molt pocs dies hi ha unes eleccions regionals que poden marcar molt poderosament la tendència, psicològicament com a mínim, de les pròximes eleccions presidencials previstes per la primavera de 2017, en les quals el Front Nacional sembla, segons els sondejos, que té la seguretat d'arribar a la segona volta. I a partir d'aquí, diguem-ne que tot és possible. Pot passar de tot. La primera, diguem-ne, activitat política que va haver després dels atemptats va ser una visita de l'expresident Sarkozy, actual cap de l'oposició, ell mateix immers en una guerra interna del seu partit per fer-se amb el poder, de la qual va sortir ja portant una mica l'aigua al seu molí, dient que s'havien d'adoptar actuacions fortes, deixar-se de complexos i deixar-se de punyetes, diguéssim, a l'hora de fer front a això. És a dir, que en aquests moments el govern socialista francès, per no semblar tou, per semblar actual, el primer que ha tingut a la mà ha sigut aquesta, diguem-ne, acció militar. A partir d'aquí haurà d'emprendre unes quantes accions més. Avui, diguem, en el congrés que ha reunit a Versalles, diguéssim, ja ha fet tota una sèrie d'iniciatives legislatives per desembocar cap a llocs que segurament, Jordi,
no t'agradaran gens i a mi tampoc, diguéssim. Exactament. Però això, que en aquests moments la cosa va per aquí. Després, socialment, ja tindrem temps d'estendre segurament i entenem que haurien de fer moltes més coses. Jo no crec que derivi França com a derivat als Estats Units. No crec que sigui tan patriotact. És cert que totes les mesures que ha anunciat van en el sentit de la seguretat, però la història que ha repetit, per exemple, el primer ministre de que això pot passar i l'únic que no sabia més en quin lloc passaríem, encara que els francesos ho tinguin assimilat, no vol dir que el teixit social i polític, que és un teixit molt actiu a França, és una societat molt polititzada, accepti tot el que passi. És a dir, jo no veig a tot el gruix dels francesos acceptant totes... És a dir, si aquesta deriva del govern francès fos tan en la línia de la patriotat i tan militaritzada. Jo penso que la societat francesa i l'europea és molt diferent. Pensem que França va estar en contra de la intervenció, que no és possible que França obri un Guantánamo, per exemple. És a dir, hi ha moltes coses que culturalment i socialment el teixit no resistiria com va resistir a Estats Units. Els francesos tenen assimilat que pot passar, és a dir, quan parles amb la gent d'allà ho tenen molt assimilat, però no pensen que la guerra sigui la solució. I això és una cosa que anirem veient i que les regionals, que ja eren complicades i triangulars, és a dir, en el sentit que hi haurien 3 partits que despuntarien, que li pot donar una mica més de vot al Front Nacional, o millor qui surt perdent és el Sarkozy, que avui a l'Holàndia li ha tirat una dient això per recuperar-lo del 2007, és a dir, el que vostè es va carregar perquè hi havia un tema econòmic i van reduir tot el tema de l'exèrcit i la policia. Doncs repassem de manera sintètica alguns dels aspectes d'aquesta intervenció de François Hollande. Això que dèiem, França està en guerra. El president de la República Francesa, François Hollande, ho ha dit davant les 2 cambres legislatives reunides a Versalles, convençut de canviar la Constitució per combatre el jihadisme. La France est en guerre. Les actes commis vendredi soir à Paris et près du Stade de France sont des actes de guerre. Notre démocratie a triomphé d'adversaires bien plus redoutables en vérité que ces lâches assassins. Mais il faut un rassemblement de tous ceux qui peuvent réellement lutter contre cette armée terroriste dans le cadre d'une grande et unique coalition. C'est à quoi nous travaillons. C'est dans cet esprit que je rencontrerai dans les prochains jours le président Obama et le président Poutine pour unir nos forces. Mais nous devons pouvoir déchoir de sa nationalité française un individu condamné pour une atteinte aux intérêts fondamentaux de la nation ou un acte terroriste, même s'il est né français. Je dis bien même s'il est né français. Doncs això que dèiem, François Hollande, a més anunciant aquesta reunió amb Obama i amb Putin, perquè possiblement França sola, no sé si se'n sortirà, necessita una aliança per tirar endavant aquesta guerra. A veure, efectivament, no és que necessiti una aliança, és que l'atac és a França, però pot haver-hi atacs a altres països europeus i als Estats Units mateix. Per tant, és absolutament imprescindible que es produeixi un gran acord internacional per combatre això. El que passa que ara és França la que ha de respondre i França, la resposta de francesa és duríssima. S'ha de tenir en compte que el bombardeig que ha fet aquesta passada matinada i el que va fer abans dels atemptats, que tenim tendència a oblidar-nos-en, no tenen cobertura de cap resolució internacional. Ara, no vull portar-te massa al contrari, Eva, però una miqueta sí, no és el Patriot Act, perquè a França no hi ha tampoc neocons, hi ha la Marine Le Pen i el Nicolas Sarkozy, que no està malament, però clar, el senyor Sarkozy demana l'internament de 10.000 persones, l'internament en camps. Probablement se'ls hi posarà braçalets. Les mesures que ha anunciat el senyor Hollande avui són totes elles que volen, en certa mesura, acostar-se, retallar les mesures que proposa la dreta més dura de Sarkozy. I mantenir un equilibri, també. I a més, i mantenir el suport de la gran majoria. I s'ha de dir que, a diferència del que probablement succeiria aquí,
La majoria francesa és molt sòlida amb aquesta duresa en què el govern es planteja la lluita antiterrorista. Vull dir que, a veure, jo crec que... Jo confio que els socialistes francesos sabran fer les coses. I en aquesta aliança hi acabarà entrant a Espanya, també? Hi haurà d'entrar a Espanya, clar que sí. Jo confio, anava a dir, que ho facin bé, però és evident que és un territori molt relliscós, que molt fàcilment es poden passar a moltes coses, inclosos drets individuals. L'antiterrorisme és així de salvatge, i a més és el territori en el qual els terroristes volen portar els estats democràtics. No oblidem això, que jo crec que aquesta és la qüestió més important. És a dir, no es tracta únicament de que ataquin els valors perquè no ens deixen sortir de nit amb tranquil·litat, sinó que ataquen els valors perquè volen donar el poder a l'extrema dreta, volen que discriminem els estrangers i els musulmans i volen que retallem les llibertats públiques. Llavors, en certa manera, també van contra la seva població. És una cosa que volia advertir abans, que d'alguna manera la resposta que s'ha de donar ha de comprendre exactament què és el que no vol que passi Estat Islàmic. I, per exemple, em feia molta gràcia François Hollande quan deia això que la democràcia ha vençut, diguéssim, i triomfarà. En el fons, amb les mesures que ha anunciat avui, està empetitint una mica la democràcia. Per tant, està afeblint la democràcia. En termes de valors, està fent una primera renúncia davant l'embat d'Estat Islàmic. Es pot justificar que és una renúncia necessària per combatre'l, però en el fons està rebaixant els principis pels quals, teòricament, aquí creiem que val la pena mantenir la democràcia. I, per tant, això és un tema que cal vigilar, que per fer segons què no sacrifiquem valors que teòricament són importants i que teòricament per això ens ataquen, se suposa. Hauríem de recuperar una mica el passat. Jo vaig estar cobrint els aldarulls a les banlieues i, clar, des que va passar allò de les banlieues fins ara, tot aquest apartat social, és a dir, no es tracta... Un dels problemes que ha tingut França és que, a part de ser una nació rica i, per tant, disposar d'una cobertura social molt gran, ha fet que tot el tema de la pau social a totes les banlieues i a tots els barris l'ha cobert per la via de les ajudes i de les subvencions. Però no ha atacat realment el problema i la integració d'aquestes persones. A les banlieues va passar això, és a dir, no hi havia gent que passés gana, per dir-ho d'alguna manera, no hi havia gent en situació de pobresa energètica, però hi havia un tema, sí, que s'ha generat amb un tema identitari, és a dir, no se senten francesos perquè no estan incorporats al que és ser francès i a la república tampoc se senten d'un altre lloc i troben aquesta tercera via, per dir-ho d'alguna manera, que és una via universal i que és una via a través d'uns valors que ells consideren que els dona un futur, una visió de futur. Jordi Farrarons, hi ha frustració, perquè diem s'ataca als joves, o fins i tot l'espai d'oci dels joves, però també són joves els que ataquen, no? Els terroristes són gent joves, sí, generalment són joves, sí. Sense un horitzó de futur, no? Contesto immediatament, però matitzaria el que deies. Jo no parlaria mai en passat del que va passar a les banlieues. A les banlieues les coses passen i continuen passant. I de tant en tant hi ha flamarades de violència que surten com espites en aquell moment. Són, diguem-ne, moments, diguéssim, àlgids de la violència, però és una violència que la banlieue la percep com a constant. No és necessari que hi hagi una violència de trencar coses, com perquè els habitants de la banlieue sentin la violència, perquè senten en el més profund del seu ésser que França és un país que els rebutja, que no vol saber res d'ells, que no els considera francesos. Quan hi ha un partit de futbol en el mateix escenari en què va passar l'intent de massacre, que és el que es volia fer presumptament entre França i Algèria, i la major part del públic pita la marsellesa, cosa de la qual aquí en sabem una miqueta també, doncs França se sent xocada, se sent traïda, però què fa aquesta gent? En lloc de preguntar-se per què aquesta gent no se sent formar part de tot allò que simbolitza la marsellesa. Aleshores, sí que és veritat, això, fa uns anys vaig estar en una de les banlieues que havia fet una d'aquestes flamarades, a Clichy-sous-Bois, i vaig parlar amb molta gent, molt joves, que deien d'una forma molt clara i molt oberta: jo per què m'he de sentir francès si aquesta gent a mi no m'hi considera? Per tant, jo visc al marge d'això.
Hi ha mig miler de barris d'aquests a França que estan considerats zones conflictives, en les quals les institucions de la República pràcticament no entren. Institucions de la República no vull dir un jutge, no vol dir el govern, no vol dir un alcalde, no vol dir... No, vol dir els bombers, vol dir els serveis sanitaris, perquè s'ho munten entre ells, amb estructures paral·leles, òbviament delictives. A partir d'aquí, la captació a través d'internet, gairebé mai a través de les mesquites, a través d'internet... Això és un dels canvis que hi ha hagut també aquests darrers anys, no? Evident, evident. Que la mesquita ha deixat de ser un focus d'influència, lògicament la segueix tenint, però internet, la xarxa, fins i tot uns vídeos molt ben editats i molt ben treballats. Perfectes. Jo estic totalment amb el que ha dit, però volia encara fer un pas més, Ferrarons, perquè dius no se senten francesos, o clar, és que encara diem, i aquí també, és francès, nascut a França, de segona generació, de tercera generació. Deixa't estar, ja és francès. Però la segona, tercera generació no els abandona mai. Buscar pis amb un cognom àrab és més difícil, buscar feina és més difícil. Nosaltres, jo no estic dient que hàgim de fer de germanetes de la caritat, però és cert que hem comès molts errors i ara els estem pagant. Però aquí François Hollande deia això, de traure la nacionalitat fins i tot aquells que siguin francesos, no? D'origen. Potser algú protestarà, potser algun francès de veritat, si és que n'hi ha algun que n'és des de la prehistòria, potser se sentirà atacat. Això és pèrdua de drets, naturalment. Jo penso que sabrem cap on anem quan s'escuini la resolució. És a dir, la resolució, que el que vol és una cobertura per intervenir militarment perquè no existeix fins ara, sabrem si realment hi ha algun contingut polític en aquesta resolució. Què passarà amb el futur del Bashar al-Assad, no? És a dir, què pensen les potències i què pensen els que volen dirigir la zona i tenir pes a la zona sobre el futur de la zona? Si repetirem els errors d'Afganistan, de l'Iraq i tots els que hem acumulat, o si realment hi ha alguna decisió política que ens faci agafar un camí polític per intentar resoldre-ho. Però hi haurà un trio de les Antilles, com hi haurà un trio de les Açores? No, aquí hi ha un problema, i és que la intervenció a Iraq hi havia un país que liderava i els altres que anaven o arrossegats o obeint. O a sortir la foto. Aquí és una situació molt més complicada. Perquè tu has dit, Espanya acabarà entrant en guerra. No, jo no dic que ha entrat en guerra, perquè a més, l'ús de la paraula guerra mateix, jo crec que podríem fer un gran debat sobre si és un ús que és legítim per sortir davant del Congrés a donar ànims a la població, però si realment hem d'anar a fer una guerra després. Perquè jo, per exemple, crec que no hem de fer una guerra, hem de fer moltes coses. I potser alguna de les coses que s'ha de fer serà accions bèl·liques. Però més important que les accions bèl·liques és l'acció policial, són els serveis d'intel·ligència, és la vigilància de les xarxes. És a dir, la meitat de tot el que està passant està succeint a les xarxes socials. I, per tant, després és evident, és veritat, que resoldre el tema de Síria és resoldre un percentatge molt alt del problema. És a dir, si aconseguíssim amb l'acord aquest que deia l'Eva, tindríem... I això es aconsegueix posant 30.000 soldats americans i francesos sobre el terreny? Jo crec que no. Jo crec que és el contrari. És a dir, fent això sí que produïm l'efecte Iraq. Llavors, com s'ha de fer això? Jo crec que això ho han de fer forces d'infanteria del territori. És a dir, kurds, sunites, xiites, alauites, i ho han de fer ells, amb el suport polític i el suport potser fins i tot aeri d'una gran coalició internacional. Però sobretot hi ha una cosa que és la més important. El que cal fer és seure les potències que compten i que estan fent la guerra a través d'intermediaris, que són Iran, Turquia, Aràbia Saudita, en primer pla, i en segon pla Rússia i Estats Units. I posar d'acord aquests cinc, em penso que és bàsic per aturar la primera embestida. Molt difícil, però és elemental, no? Sembla que demanes l'oro i el moro. Demanes molt. De fet, jo penso que amb això estem entrant en temes interessants, perquè a vegades quan parlem d'estat islàmic, a mi la impressió semblaria que ens traiem la idea que el món és una bassa d'oli i que llavors hi ha uns fanàtics que fan barbaritats. I evidentment que hi ha uns fanàtics que fan barbaritats, això és innegable i les estem patint,
Però el problema és que el món no és una bassa d'oli. El món és una barbaritat absoluta d'injustícies, de conflictes mal resolts, de vulneracions de drets humans. I Síria és un exemple fafaent. Portem 4 anys d'un conflicte dessagnant, 300.000 morts, 10 milions de persones desplaçades i refugiades, i la comunitat internacional assisteix impàvia a tot això i més aviat participa del desastre. Llavors, clar, Estat Islàmic sorgeix d'un context de desmembració de l'ocupació d'Iraq, però s'alimenta molt més del caos de Síria. És a dir, que tot això, tot el desastre de món que tenim muntat és part de l'aliment d'Estat Islàmic. Per tant, d'alguna manera, no és un fruit dolent d'un món perfecte, sinó és un món caòtic que genera aquestes coses. Per tant, o comencem a arreglar el món, entre cometes, ens plantegem seriosament que no podem deixar podrir conflictes, que no podem deixar vulneracions de drets humans, que no podem fer pactes amb règims impresentables. Avui mateix s'ha sabut que els Estats Units ha activat una proposta de vendre 1.200 milions d'armes a Aràbia Saudita, un règim absolutament impresentable en molts aspectes i que és molt culpable de moltes coses que estan passant. I no hi ha cap problema per fer una donació encara més gran de venda d'armes. I aquestes armes que tenen els components de l'Estat Islàmic, a través de quina via els arriben, no? Perquè a França que els troben uns arsenals i obren i troben Kalashnikov i... Hi ha moltes vessants. Hi ha una bona part que és mercat negre, és a dir, té una capacitat de trobar armaments de diversos llocs i, òbviament, dels conflictes que s'han anat deixant i podrint, d'Iraq, fins i tot de Mali, de molts llocs, de Líbia, de molts llocs en els quals les coses han quedat més o menys empantanegades, han tingut capacitat de prendre armes i també de combatents. De fet, quan Líbia es va desmembrar, va haver-hi combatents que se'n van anar a Mali, al nord de Mali, és a dir, que d'alguna manera aquests conflictes es van retroalimentant i vol dir que el caos d'un lloc acaba impactant en un altre lloc. En aquest cas, Jordi, però, això que dèiem, terroristes francesos, alguns assentats a Bèlgica, però gent que ha passat per Síria, són gent que realment tenen un circuit, no sé si hi ha gairebé lliurat en cos i ànima aquest neguit, sense tenir en compte que qui acaben perjudicant també no és només els valors occidentals i els valors republicans francesos, sinó els seus propis compatriotes. No hi ha aquells que hi ha a Síria, sinó els que hi ha a França mateix, no? El procés de fanatització jo crec que t'elimina la sofisticació del pensament. És a dir, tens un objectiu i vas per aquest objectiu. És a dir, sobretot quan l'objectiu sol acabar amb la teva pròpia mort, diguéssim, la conclusió és aquesta, doncs estàs per pocs detalls i pocs remilgos, diguéssim. El que és interessant veure és que el barri aquest de Molenbeek, de Bèlgica, al costat de Brussel·les, reprodueix una mica el model també de la banlieue, dels voltants de les grans ciutats franceses, i aquest model de gent, famílies senceres, però especialment joves, que no se senten reconeguts per res, que tenen una gran crisi d'identitat i un malestar vital fruit de no tenir un sentiment de pertinença cap a res i que a partir, potser, que tens més adrenalina fent no sé què, entres així tontament i acabes ficant-te en un engranatge que et porta en aquesta espiral de destrucció. És molt fàcil fer molt mal en molt pocs recursos quan no necessites una via d'escapatòria. Aquesta és la gran feblesa de combatre els comandos, diguéssim, terroristes, jihadistes, diguéssim. Perdó. Per això és tan difícil, perquè s'ha vist a França, no sé si han sigut 7 o 8 a París, han tingut en dansa tota una ciutat, tot un país. 7-8 persones que no donen valor a la vida, que se'ls ha menjat el coco, que esperen anar al paradís, es trobaran amb un pam de nas, naturalment, si és que n'hi ha algun, i, per tant, és molt difícil combatre fanatisme, gent sense ús de raó, o no usant-la, havent-la tingut o perquè li han manllevat, diguéssim. I, per tant, és molt complicat. Per cert, que per lo que dèieu fa una estoneta, que jo crec que avui o ahir el senyor Fernández Díaz li van fer la pregunta Espanya entrarà, i ni no ni blanc ni negre, però no ho va negar. Per sort no crec que tingui les ganes de sortir a la foto com altres han tingut. Clar, perquè fer una intervenció terrestre significa estar disposat a... No, però jo crec que el problema no és d'intervenció. Em sembla que el cas espanyol, a més, no és d'intervenció militar, perquè tampoc té una... Espanya no té massa cosa a aportar. Sí té molt a aportar en cooperació policial, molt, i té molt a aportar, jo crec, amb aportació política, és a dir, perquè Espanya és un país que té una bona interlocució en el món àrab,
i és un país que té un cert pes internacional dintre de les potències de tamany mitjà. Per tant, segur que el govern espanyol podrà fer coses, però jo veig difícil que fora, vaja, com va fer Aznar amb la guerra d'Iraq, que va portar un vaixell medicalitzat que ni tan sols va arribar a temps. Quan repartien bufetades va arribar tard, no? És a dir, que jo em sembla que aquest no és el cas que ens ha de preocupar, no? Però hi ha hagut una ràpida adhesió a l'atac francès contra Síria sense pensar que a Raqqa també viuen famílies i viuen nens, i és a dir, hi ha població civil i el candidat socialista també de seguida s'ha adherit. A veure, es pot entendre que s'havia de donar, dins del que és clàssic, una resposta militar realment de poca vàlua, però una resposta militar per marcar una mica la circumstància. Però clar, hem de pensar que si al final s'organitza una coalició o hi ha una cobertura, què farà Espanya? És a dir, això no ho sabem, no? Jo no diria que no. I respecte al mes de gener, l'atemptat a Charlie Hebdo, hi ha un canvi també qualitatiu o està pensat, o diguem el fanatisme en aquest cas sí que gradua els seus atacs, Jordi? Jo crec que la mateixa reacció de la societat francesa explica bastant aquesta escalada qualitativa en els atemptats per part d'Estat Islàmic. La reacció de la societat francesa el mes de gener va ser de ràbia i d'indignació. I era focalitzada més contra la comunitat jueva? Focalitzada perquè havien atacat contra un símbol molt important, que era la llibertat d'expressió, però només un símbol, només, entre cometes. I afegit després també els jueus amb aquell supermercat Caixa? Efectivament. Divendres passat, el 13 de novembre, el que es va atacar era tot el conjunt de valors i de sistema de vida, com apuntava abans al començament en Lluís, de la societat francesa i per extensió de tota Europa. I per això la reacció, és evident que estan indignats, però estan fonamentalment espantats. I se senten indefensos davant d'això. A veure, és que jo diria que hi ha dos elements més molt preocupants en els atemptats de divendres al vespre. I és que hi ha una direcció política molt seriosa. És a dir, a diferència d'altres atemptats que hem vist, que inclús hi ha hagut dubtes sobre si eren grups, llocs solitaris, aquests estan molt ben pensats i molt ben calculats. És a dir, és que probablement inclús potser anaven a seqüestrar o a matar el president de la República. És a dir, que tenen, per tant, un paral·lelisme inclús amb els atemptats de Washington i Nova York, en el fet d'atacar el cor, o sigui, els valors, però també el cor de la civilització occidental, per entendre's. En aquest cas europea, i atacar, per tant, la presidència. Després tenen una altra cosa també interessant des del punt de vista de mètodes, de com han actuat, són molt semblants als atemptats de Bombay, que els va fer el grup Lashkar, ajuda'm, Dolors, que no... Lashkar Etami o alguna cosa així. Sí, perquè això és urdu i jo no en sé. Bueno, un grup islamista vinculat al Al-Qaeda. Exèrcit és la primera paraula. Clar, vinculat al Al-Qaeda i vinculat als serveis secrets pakistanis. Que jo crec que aquest és un tema que no podem menystenir. El Jordi ho explicava d'una manera bastant clara. Això de l'estat islàmic, què és això? Qui són això? Això no s'entén sense per entendre's, una confluència per suposat, de grups terroristes, grups gangsterils, màfies, però sense l'actuació de serveis secrets de diferents països de la zona. Els pakistanis són uns clàssics, amb els talibans, amb les actuacions contra Índia, a Bombay, amb un atac terrorista, per entendre'ns, fet com el de París, amb actuació militar, amb gent molt ben entrenada i gairebé cronometrada, i a més amb telèfons mòbils rebent ordres des de la base, en el cas aquest de Síria. Llavors jo crec que aquesta és l'altra qüestió. Aquests atacs no són uns esbojarrats assassins que es dediquen a matar un divendres al vespre. No. És una acció militar amb objectius polítics.
Que per mi, això és el que és més inquietant i el que els ha de preocupar més. I jo diria una cosa més, després d'haver estat crític amb la República i amb França sobre la qüestió de les llibertats i tal, jo crec que és una situació en què el que és normal és que tots els partits responsables s'asseguin, en parlin i intentin treure un acord. I em sembla molt malament que hi hagi qui es descarti d'entrada dient que s'han de fer solucions imaginatives. El primer que s'ha de fer és asseure's i intentar tenir posicions sobre una qüestió tan greu que t'ataca tant en el cor de la societat i en el fons de la democràcia que exigeix imprescindiblement una actitud unitària. Sí, però és que pot ser el cor de París, el cor de qualsevol dels països que en diem Occident. Això potser no en som massa conscients. Voldria canviar un pèl el tema, perquè la pregunta ha sigut quina diferència hi ha, hi veieu, entre el Sarrià del gener i avui. Segurament totes les que heu assenyalat, però una que jo no em puc estar d'assenyalar. L'endemà mateix, l'imam de la Mesquita Major de París, el senyor Dalil Boubacar, publicava una condemna firmada no com a ell privat, sinó com a representant dels musulmans francesos, i es va publicar de seguida. Primer Le Figaro i després els nostres diaris. Aquesta vegada jo he llegit el manifest de condemna, però no l'he vist publicat. Potser s'ha publicat. Ara hi ha hagut també manifestos de condemna feta per musulmans catalans, per exemple. Aquesta tarda, no? Jo no l'he vist publicat, l'he llegit i l'he sentit, però no s'ha escrit, no s'ha donat a conèixer. Però tampoc deu ser per mala fe? Si no ha acabat d'arribar? En general, els mitjans de comunicació, quan la notícia seria a favor d'una cosa islàmica, no tenen tanta cura ni tanta pressa a publicar-la. Això, lamentablement, és així. Per exemple, un altre exemple, amb una taula... No, deixem-ho, no vull personalitzar. Per què només van a les tertúlies de televisió musulmans quan ha passat alguna cosa relativa amb l'islam? També tenen opinió. Per què només se'ls crida? I avui hem lamentat que no n'hi hagués un, que ho hagués fet molt bé. Hem estat esforços. Però són coses que ens hem de preguntar. Jo no soc musulmana, suposo que la gent ho sap. Però la meva feina és una mica dir que les coses s'han d'entendre per tots cantons. He dit que callaria i no me'n puc estar. Jordi? Sí, de fet, parlant de tot això, recordem que probablement un dels objectius de l'Estat Islàmic en aquests atacs és fracturar la delicada cohesió interna de les societats europees entre el que seria la gent d'ascendència musulmana i la gent que no. Per tant, en el context actual en què les extremes dretes a Europa estan campant i estan aconseguint suports electorals importants que estan condicionant els discursos de la resta de partits, i que, per exemple, amb el tema refugiats, teòricament una cosa que hauria estat claríssima, no ho està a hores d'ara, en aquest context, si donem una mica de via lliure al tema d'islamofòbia, el que estarem fent és un gran favor a la dinàmica que està intentant l'Estat Islàmic de que alguna gent a Europa se senti cada cop més sense sortida, asfixiada, i al final pugui trobar com a sortida única el fet d'enrolar-se a l'Estat Islàmic. Per tant, compte que les derivades aquestes poden passar i això seria sumar encara més. Una pregunta que aquí llancen des del Twitter. Té reconeixement internacional com a estat, Estat Islàmic? No, lògicament. Ningú. Cap. Fa servir també aquest joc de paraules, també, de tenir l'aparença d'un Estat Islàmic. A part que vol ser una... A veure, en el projecte... O sigui, l'Estat Islàmic ha territorialitzat el que era el projecte d'Al-Qaeda. Perquè Al-Qaeda feia el mateix, però sense territori. Però el projecte de l'Estat Islàmic no és quedar-se a aquest territori, sinó que és el califat universal. És a dir, a veure, aquí hi ha una qüestió... En el fons, l'Estat Islàmic, els que el dirigeixen, el senyor aquest, al-Baghdadi, que és el que s'ha presentat com s'ha autonomenat el califa, el que fan és competir amb els estats reconeguts que volen dirigir el món islàmic. Aràbia Saudita, clarament, com a guardians dels sants llocs, volen ser ells els que condueixin l'islam. L'Iran dels ayatoles també ha volgut dirigir l'islam. La Turquia del senyor Erdogan, que vol ser l'islamisme modern i democràtic, també té una certa vocació de dirigir l'islam, i aquests senyors són els que ara intenten recuperar el califat belicista
mític dels primers temps i convertir-lo en la direcció de tots els milions de musulmans que hi ha a tot el món, no? Amb un pas més. Hem d'acabar aquest gran bloc dedicat als atemptats de París de divendres passat. No sé si tenim la imatge de la Torre Eiffel, la tenim? Em sembla que teníem línia. Veiem-la abans d'anar a la publicitat. Aquesta és l'estampa de la Torre Eiffel ara mateix, en directe. En aquests dies estava apagada, però avui reprodueix els colors de la bandera francesa, amb el símbol de tot el país, que s'ha anat escampant de bé per la xarxa. Això també donaria per comentar-ho, aquesta solidaritat o aquesta mena de condol agafant els colors de la bandera francesa. Fem una petita pausa, tornem de seguida per dedicar els últims minuts del programa a l'actualitat política catalana. Ara tornem. Ets client d'una elèctrica de les de sempre? Contracta la llum a factorenergia.cat i vas... Per fi hi ha una altra llum. Factor Energia. Tots els que volíeu una ampolla de Vichy català més còmoda i resistent, aquí la teniu. Descobreix més al nostre canal de YouTube, Vichy Català. Perquè res no t'aturi, prepara't abans amb Fisiocrem, la solució de massatge natural, ràpida i eficaç per a músculs i lligaments. Fisiocrem. Votar és a la teva mà. Si ets una persona cega o tens una discapacitat visual greu i coneixes el sistema Braille, pots votar sense obstacles a les eleccions generals del 20 de desembre. Comunica-ho al telèfon gratuït 900 150 000 fins al 23 de novembre. El dia de la votació hauràs de recollir la documentació per votar a la teva mesa presentant el teu DNI. Exercir el teu dret al vot sense obstacles és a la teva mà. Ministeri de l'Interior, Govern d'Espanya. L'impàs en què es troben les negociacions... Bé, diem adeu a la Dolors Bramont, gràcies per acompanyar-nos en aquest gruix de programa que hem dedicat a parlar dels efectes d'aquests atemptats a París. Veiem l'impàs en què es troben les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP per investir Artur Mas han propiciat un canvi d'actitud de les parts. Convergència ha sortit a pressionar la CUP amb la convocatòria d'unes eleccions que no vol ningú, mentre els cupaires demanen calma. El no de la CUP a la proposta per part d'Artur Mas de crear 3 vicepresidències i sotmetre's a una qüestió de confiança d'aquí 10 mesos ha fet que Convergència digui prou. Que Mas sigui el president és, per ells, innegociable, com també ho són aquests 4 principis que no es volen saltar. Un govern estable, fort i amb estabilitat parlamentària, seguretat jurídica, compromís inequívoc amb Europa, i voluntat de diàleg i de pacte amb l'estat espanyol i amb les institucions europees, si aquests 4 elements no hi són, eleccions, En un article al diari Ara titulat «No asfixiem el procés», Andreu Mas Colell deixa clar que no es poden acceptar totes les condicions de la CUP perquè erosionarien la classe mitjana. Si al final s'han de convocar eleccions, afegeix Mas Colell, Artur Mas sabrà explicar-ne el perquè i els catalans decidir quin lideratge volen per al procés. Greixar els coixinets de la negociació és el que vol fer Esquerra, a pesar de l'impàs en què estan les converses entre Junts pel Sí i la CUP. Estem convençuts que totes les parts seran responsables, estem convençuts que tothom estarà a l'alçada del moment històric que vivim. Des de la CUP, avui no s'han fet declaracions públiques. Mitjançant les xarxes han reiterat que les eleccions no són un escenari que ara es plantegin, però reconeixen que fer soroll no ajuda per negociar. Des d'un fòrum científic, la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, demana paciència. Jo he demanat paciència perquè per aconseguir reptes científics cal temps, cal paciència, cal bons acords. I en tot cas, doncs, jo crec que amb el tema polític exactament igual. També pressionant, però tant a Junts pel Sí com a la CUP, l'ANC diu que la manifestació de diumenge s'adreça als 72 diputats independentistes per demanar-los que tanquin un acord abans del 27 de novembre.
Estem a les portes de l'inici d'una campanya electoral i d'unes eleccions el 20 de desembre. Tot apunta que si tot això és possible fer-ho abans, l'acord serà molt més sòlid i l'erosió molt menor. Amb una poc dissimulada satisfacció per les dissensions independentistes, Mariano Rajoy des de Turquia no s'ha estat de posar el dit a la ferida. Un gobierno entre Convergencia y Unión, que es un partido de derecha, y la CUP es algo que no tiene ningún sentido. Pero ya la repetición de elecciones, las cuartas en 5 años, pues ya no sé si tiene menos sentido todavía. Però, a més de Rajoy, els bisbes espanyols també han expressat la seva preocupació per la greu situació, diuen, creada pels que, al marge de la llei, pretenen trencar la unitat d'Espanya. Doncs per aquesta recta final de programa també contem, lògicament, amb els parers de l'Eva Perú, del Lluís Bassets, d'en Jordi Armadans i de Jordi Ferrons, que us convido a analitzar. És veritat que aquest atemptat sembla que quan es produeix una notícia com aquesta ho tapa tot i sembla que realment hi hagi paràlisi, però... És que hi ha una cosa, la història, desgraciadament, la història és tràgica i no la conduïm els humans, normalment, ens condueix a nosaltres. Sí, home, però ho hem fet humans. No, ho dic perquè amb el procés s'ha creat, i s'ha creat inclús una retòrica sobre la conducció de la història per part de la gent, per part dels sentiments, per part de la voluntat, i desgraciadament no és així. És a dir, aquest cap de setmana haguéssim tingut una manifestació, haguéssim tingut un gran debat sobre tot això, però hi ha l'altra història, la de debò, que és tràgica, i que realment capgira totes les agendes. I això em penso que és una lliçó que ens dona, dura, ens dona normalment l'actualitat política sovint, i a més ens la dona sovint els catalans. Eva? Jo crec que ajuda a relativitzar les coses, clar. És a dir, posa les coses potser en el seu lloc, també ajuda a desdramatitzar, és a dir, en teoria és una negociació política, no passa res, estan negociant i el que hauríem de veure és si és una decisió de cara al públic, això que han fet avui, diguéssim, simultàniament el conseller publicant un article i les declaracions del senyor Homs, o si realment és un canvi estratègic. Això no ho sabem. Hauríem d'estar dins de les negociacions per saber exactament com ho pensen plantejar, o si dins d'aquestes negociacions es continua anant cap a un cantó o cap a l'altre. A mi m'agradaria saber què és el que passa, és a dir, està bé que negociïn en secret, però nosaltres també volem saber. Però si hi ha massa llum, a vegades no s'acaba... La transparència sempre és bona. Jo crec que en altres circumstàncies, si no hagués passat el que malauradament va passar divendres, les declaracions del conseller Homs gaudirien d'una tipografia bastant enorme en els titulars de la premsa de demà i dels digitals de tot el dia. A mi m'ha deixat molt descol·locat, francament. És a dir, que busca el suport del PSC, per exemple, ara, i no de la CUP. És a dir, les condicions són allò, seguretat jurídica, compromís inequívoc amb Europa, diàleg amb Espanya. Vaja, en fi, jo crec que això va molt més enllà, diguem, de la lògica pura dels partits independentistes, entre els quals la CUP, ens situa en un escenari completament diferent. Estic molt encuriosit també per saber, dintre d'aquest secretisme, això segurament no transcendirà, fins que no li convidi el que ho faci, diguéssim, els companys de llista per Esquerra Republicana o alguns independents que hauran pensat d'aquestes declaracions del senyor Francesc Homs. Jordi Armadans. Està clar que estem en un moment complex, les eleccions van tenir uns resultats molt difícils de gestionar i per tant és una negociació amb totes les dificultats. Jo m'agradaria plantejar que tot el tema de les plebiscitàries, de la llista unitària, són elements que en el fons no s'haurien d'haver produït, perquè jo penso que hi havia prou clarament a Catalunya una demanda d'una clarificació i jo penso que això s'havia de fer a través d'un referèndum pactat, acordat i negociat públicament. Això no ha estat possible i, per tant, tot el que ve després, per mi, és dolent, en el sentit que és confús i ens portarà una mica més a confusió. Però, al fons, la solució és realment que el poble de Catalunya decideixi què és el que vol. Però també unes eleccions el 20 de març, la primera, sembla difícil que s'hi arribi, no? Vull dir que alguna fórmula hauran trobat. A veure, jo crec que el que ha passat avui és molt curiós perquè han passat dues coses. El senyor Homs ha fet 3 esmenes a la declaració de... La resolució del Parlament de l'altre dia, sí. I ha fet una esmena a l'oferta del president.
perquè aquesta governabilitat, aquest govern coherent, amb una majoria coherent, és el contrari de l'oferta de tres àrees amb un plaç. I el conseller Mas-Colell ho ha formulat en termes molt clars, que jo crec que són els termes autèntics, els únics en què es pot fer un acord, que és que la CUP ha de ser conscient que ha de donar, té l'obligació, per el programa que ha portat a les eleccions, a la campanya electoral, té l'obligació de donar gratis dos vots a Junts pel Sí. Jo sé que és molt dur per la CUP, però aquesta és la realitat. I si la CUP no fa això, la pressió que el conjunt de l'independentisme exercirà sobre la CUP serà de les que faran història, per fer una mica de... Les enquestes no diuen això, però bueno, l'última enquesta no diu això, diu que la CUP pujaria. No, jo no estic parlant de... No, jo no dic que la CUP pugi ni baixi. Jo dic que la CUP, ara, en els pròxims dies, si no entrega aquests dos vots, tindrà una pressió duríssima i que tindrà molt difícil aguantar-la. És probable que la CUP s'ho repensi. Jo no sóc dels que penso que això estigui tancat, al contrari, perquè crec que les eleccions al març són molt dolentes per Junts pel Sí, però també són molt dolentes per la CUP. I per tant jo crec que al final a la CUP també hi ha un diputat que ja va manifestar molt incipientment la seva bona disposició. Costa molt poc trobar-ne un altre. El que no costa tant és convèncer després a les assemblees territorials. Però jo crec que això està... En fi, ho tenen d'una forma o altra una mica encarregat. Ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots plegats. Gràcies a Lluís Bassets, Eva Peruga, Jordi Armadans i Jordi Ferrarons. També gràcies a Dolors Bramont, que ens ha acompanyat durant tot el programa. També al fotògraf Marc Javierre, que divendres es trobava, com dèiem, casualment a París, i que ens ha cedit les fotografies amb què hem començat el programa d'avui. Acabem, com sempre, amb un altre recull de fotografies d'actes de record que s'han fet aquests últims dies per les víctimes de París. Demà hi tornem, aquí al Més 324. Gràcies, bona nit. J'ai laissé allumer une petite flamme dans mon corps pour t'inviter à entrer. Quand tu restais dehors, j'ai attendu longtemps à t'appeler encore comme to me my baby. Réveille-toi si tu dors. Viendrais-tu jusqu'à moi si j'osais le demander sans te perdre à mon port, sans nous déraciner? Je le sais que c'est pas beau de vouloir tout briser, de faire perdre